εποχή μας τα βέει. Παρακολουθάκα όμως η δόνας. El que passa és que la mitjana d'edat és entre els 80 anys i la mort. No, a veure, Aquagym seria una piscina de 20 metres quadrats amb 253 avis i àvies saltats. I descompassats. O sigui, Aquagym pels vells és com quart oscuro pels adolescents. Allà es foten mal fins al carnet d'identitat. Va molt sortint, o sigui, vam arribar a nosaltres amb l'eslip i les gaies, a por los jóvenes! Oh, oh, oh. Ens van arrencar el banyador amb les dents, les gaies. A mi no, no me'l van arrencar, però em va quedar una dentadura aquí que això. De senyor... ¿De quién ha sido? Yo. Estreu el gordo y era Antonio. ¡Antonio! Cal dir una cosa que jo em pensava que va bé anar amb companys i tot i anar fent això. A la piscina, tu pots anar-hi sol? És un esport que pots fotre sol? No, no. Com et poses el gordo? Una persona sola no té collons de posar-se d'aquell gorro, eh? Una ha d'estirar per aquí, l'altra estira per aquí, fot el cap i... Que té la seva dinera de zapatero. Me voy a banyar a la piscina. Els banyadors, els slips, estaria bé que hi fotessin més tela, perquè la gent peluda com jo, mira, sempre que veig amb neopreno i no passa res. Però la gent com tu... Que passa una cosa, quan tu tens molt pèl, hi ha un moment que bueno, el pèl de la cama i mira. No saps quan és pèl púbic i quan és pèl de cama, no? Perquè hi ha un moment que... Ara, quan tu ets poc pelut com jo, posa allò i què passa? Que no el veus que fa? El que seria el pom. Si et fas el pom, que ara t'hagués de baixar, repentinar cap dalt. Fer-li un monyo, agafar una pizza de Hello Kitty. I l'altre. Waterproof, la vaca, sí. Però... Amb cuidado. Sí. Perquè... Pica. S'ha de tapar. I llavors t'ho poses i ja està. Que va bé perquè sembla que tinguis que és el que realment hi ha, no? No, però està molt bé que la gent gran faci el magí, perquè així de seguida detectes quan han mort perquè suben. I ja diuen, Paco, i ve un senyor que ja els agafa i els empilona amb la burbujita que els maquina. Amb el Pol i la Carla. Molt maca, maca. Està molt maca, la Carla. La Carla és molt maca. El Pol és de xot. Sí. No, és més títol un poc. Sí, és més títol. Sí, sí. Doncs amb el Pol i la Carla... La Carla té ara... 4 anyets. Una. Escolta, quedant amb el Pol i la Carla a veure Toy Story 3. Molt maca. I vam acabar veient Sexo en la Torre 3. Que jo estava allà menjant. Jo l'he vist i no estava a la ment. Ja, però... Estàvem allà menjant i va començar, jo ja vaig veure la torre i vaig fer... Em sona la primera! Exacte. Estàvem allà menjant i va començar la Carla a dir-me Tiet, Carla, carinyo, que em faràs la camisa gran, carinyo, que ara m'ho he dit. Tiet, per favor, que tenia les mans pringoses, perquè estava menjant palote. Bueno, com és a la pel·lícula. Ja pregunta, tiet, quan són el bus l'enllia? Encara sort que donen 3D. Ara sí. No, però això ens va passar a mi una vegada que confondre'ns de sala. Perquè tenim gustos bastant diferents a nivell de pel·lícules. Hem d'anar a fer-les pel·lícules d'acció, de trets, de persecucions amb cotxes, dones atractives... Bueno, aquest gènere, no? A mi, en canvi, el gènere que més m'agrada és el femení. Com l'Antonio. Però que ja està bé, que sóc un senyor! Bueno, tranquil·la, mujer, tranquil·la. No, a mi el gènere que més m'agrada són les pel·lis de terror. O sigui, a mi m'agrada que hi hagi sang. M'agrada, no sé, dutxes amb sang, monstros que et fan sang, zombis que s'alimenten de sang, calcetes tacades de... Sí, ja! Ja ens hem fotut la idea! Ric. Que li agraden els adolescents. Total, que vam anar al cine i ens vam passar una pel·lícula de sang i feig. Perdó, que no tinc cal de desfilar la fila. Gràcies. Tranquil·la, que soy bajito. No.
¡Maleducada! ¡Esto una señorita no lo hace! ¡Maleducada, hombre! Mira, mira, ya comienza. ¡No! ¡Qué rico! ¿Qué pasa? ¿Ven con una pelotita? ¡Oh! Sempre m'enganxo amb el teu to. Jo vull fer la segona veu, sempre m'enganxo. És més greu. Jo m'ho dono greu, va, va, va. Jo és com a base, tu. Va. Va. Tens? Un, dos, tres, i... Perreco! Està sortint bé, eh? El tros bon era aquest. No, no, no. Mira, aquest les fa totes. En directe. Eh? Això no ho entenen mai. Cal dir que de moment d'entrada és fluixent, això. Imagineu, pell de por, uns esglacets, que lloguen una casa per celebrar la fiesta del baile de fin de graduació. Millor, si hi haurà sang. Ja es veu, vení. Cal dir que la casa l'escullen bé, perquè compleix la característica, és prou allunyada de la civilització per no molestar la gent amb la música alta i perquè la gent, els veïns, no et puguin venir a ajudar en el cas hipotètic de que hi hagi un assassí del cabró i els mati tots. Bueno, la casa és el que ho podem imaginar. És una casa antiga, de quatre plantes, plena d'escales de fusta a punt de trencar-se i portes que grinyolen. Una casa que li cal una reforma, veïns. Mira, mira la cuina. Què? Busca la nevera. No la veus perquè no tenen nevera, saps on la tenen la nevera? Abajo, al garaje, al lado de las herramientas de jardín y matar a personas. Bueno, mira, si hi haurà sang, eh? Però carai. Que bona aquesta, eh? Guapa, eh? Guapa. Has la feien dret, aquesta, eh? Sí, sí. Guapa, però aprofita per veure-la perquè estic segur que és la primera que maten, eh? Bueno, ja ho diu, en una pregui de por, guapa i dolça, moriràs com una gossa. Ja comença el pateg. Estic segur que no tindran en compte les quatre coses bàsiques per no morir una pel·li d'aquestes. No, millor, si hi haurà sang. No, burro, on vas? Però on vas, burro? Què passa? No, s'ha separat de la planta principal, no ho pots fer mai. Perquè a la planta principal hi ha el ponche. O sigui, no és que l'assassí en sèrie tingui al·lèrgia al ponche, sinó que el ponche, amb estar a la planta principal, allà no passa res. Perquè l'assassí comença a matar per les plantes superiors. Això és veritat, o sigui, per ser un assassí en sèrie t'has organitzat. O sigui, tu no pots estar matant algú al sota i dir, venga, que m'he deixat alguien enterrado para matar nou. T'has organitzat. O sigui, no mates para mañana lo que puedas matar hoy. No, però, tio. Què? Sentir lo que ha dit. No. Diu, falten cervezas. Tranquilo, chicos, ya voy yo abajo a buscarlas en el garaje, al lado de las herramientas de jardín. ¡Burro! ¡Burro! Hauríem de començar a saber que enllar-se del ponche és quasi mort segura. No segura, seguríssima. A més, per bona que estigui la tia que et demani rotllo, tu sempre no. No, mai, nunca. Però mira, per què? Perquè les habitacions són al pis de dalt. El pis de dalt és igual a massa lluny del ponche. Una mica, per ponche. Jonathan, por favor. Necesito hacer el amor contigo esta noche. Tú no, entonces digo, ¿lo hacemos aquí? No, no, no. Sí, mira, matamos un poco los ganchitos y la otra. ¿Y aquí mismo? No, no, que me da cosa. Pero escúchame, aquella nit no pitxes i ja està. Escolta, que més val no xustar que morir. Home, que mal. Ja quedaria quedant dies. No, i tant, i tant. Vinga, vinga, a les portes, vinga, vinga. Per anar a buscar cerveses. Burro! Vinga. Home, mira, mira el tonto, mira el tonto aquest. On vas? Burro! Mor segur aquest, també. Ja, però si ha dit que anava al bany i no ha costat tabac. Bany, bany i pell de por, mor segura. He dit bany, no a seu, eh? Amb una seu tu pots anar i potser no passa res, però bany, la pau no s'explica. Perquè tu vas al bany, fas el teu, et neteja les mans i el vapor entela el vidre. I què posa en el vidre? Gira-te, cabrón! I et gires i qui hi ha? I l'assassino, cabrón? Ara! Cabrón de nom. Què és a dir? Què és a dir? Gira-te, cabrón. Ho he escrit jo. No, sí, perdó, només faltaria que et mateix i t'insultés. Ah, no, el cabrón no et toqui les aies. És el seu nom. Ah,
que si hagués fotut una ratlla de gent entendries que és la firma. Clar, clar, clar. I tu entrar et gires, i et gires i hi ha l'assassí no cal. T'espantes. T'espantes. Quan tu acabes d'encar la bragueta i veus un tio molt destral, hòstia, pot bo, no? No, una cúrica. T'espantes, tires enrere, enrere i estem en un bany. Què passa? Que hi ha banyera. Toques amb la banyera, caus, t'agafes la cortina, clic, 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 et desnuques i et mors, fijo. Això amb una escena no passa. Clar, amb una escena no passa perquè no hi ha banyera. Llavors tu t'espantes, tires enrere i et passa això. Ai. Ha pas picat contra la paret, que molesta, però morir-te, morir-te, no et mors. No cal, no. Tio, què? De veritat que us vinc pedat abans? Hosti, que està bona, eh? Però estic convençut que la gent, d'aquí a res, comença la persecució amb ella, segur. La Jennifer, eh? Ja us imagineu, la típica persecució a la noia rossa. No falla mai, a més, la Jennifer és guapa, rossa, atractiva, pitges espectaculars i sol. Sorda o imbècil, perquè si no, no és un lloc. Tu, l'imbècil ho entenc, però sorda per què? Però amb una pel·li d'aquestes, si no vols morir, només has d'escoltar la música, tio. Mira, mira, ja comença la persecució. Mira, mira com voten. Corre! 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 De l'escola partit parlamentari! No hi toques, tranquil, aquest escola. Però què fas? Però què fas parada? A casa! Que s'està perseguint, tria dret o esquerra, dret o esquerra! Oh, li costa, eh? Bueno, rossa dues direccions, se te va a la... Ah! A la dreta, a la dreta! Va, corre, corre, que ara... La música, escolta la música! Ni-ni-ni-ni-ni-ni! Va, corre! Ni la música! Ni-ni-ni-ni-ni-ni-ni! Què passa amb la música? Hòstia, tio, si tu tries una direcció i comences a córrer i la música ve creixent, el dia que tu corres és que el mal està allà, canvia de direcció. Ai, mira, jo... Va, aquí, mira, mira la gent que hi ha a casa, el teu, eh? Quina direcció, va. Fes-ho fora. Jo l'acomiadaria aquí. Fes-ho, sí, sí. Adéu. Senyors, tot el bo s'acaba. I això encara que no sigui, també. Així és que moltes gràcies per estar aquí aguantant... Com a més. Com a més, per una hora i alguna cosa, així és que moltes gràcies i fins una altra.